Sant Cristó de Conques, abat de Covet, doneu-mos aigua que tenim set, doneu-mos aigua que tenim set, Sant Cristó de Conques, abat de Covet. Això no es canta en una altra part del Pirineu, es cantava aquí. Crec que és important que hi hagin persones que el que facin és poder explicar les tradicions, les arrels d'on venim. Hi ha hagut moltes persones, molta gent aquí al territori, que ha treballat per recuperar cançons, instruments, melodies. Jo sempre dic que jo de gran vull ser com l'Artur. Sí. Perquè ha fet moltíssim pel Pirineu. Diu, no podem estimar allò que no coneixem. La música tradicional i la dansa del Pirineu crec que explica qui som aquí i fa, jo crec, que sumi amb la resta de Catalunya el que es va viure aquí, la cultura que hi havia aquí. Anaven tocant los ballets amb una canya esquerdada. Ho deixem aquí.